Disparar contra els bujots fins a calar-los foc és la manera que tenen els ciutadallencs durant el diumenge de Pasqua de cremar tot allò dolent que ha duit el darrer any. Una imatge, però, que no es tornarà a repetir al Manco, no tal com la coneixem fins ara. La nova normativa estatal que prohibeix l'ús d'armes de foc en espectacles públics fa impossible que els caçadors puguin continuar utilitzant les escopetes per desfer-se d'aquests ninots. Un fet que ha obligat l'Ajuntament de Ciutadella i les entitats que hi participen a reunir-se d'urgència divendres cap vespre per trobar una solució alternativa. Els bujots cremaran a Ciutadella, com cada any, però enguany ho faran a cop de traca i petards. Interès també fer la renou, no només es cremar, que la traca te donarà aquesta renou, intentar que amb la traca cremi, sinó trobar una altra manera de que el bujot acabarà cremant dia 17. Ens en donem aquest dia més per trobar una solució definitiva i qui ens pugui proveir d'aquesta traca, però d'una manera o l'altra els bujots cremaran dia 17 a Ciutadella. L'Ajuntament ha assegurat que es tracta d'una prova pilot i que no descarten cercar alternatives de cara a l'any que ve, tot per poder mantenir la tradició al màxim possible i alhora adaptar-se a la legislació vigent.